I més coses, avui migdia s'ha presentat la Ultra Open Water Cabrera. És la primera edició d'aquest esdeveniment que consistirà en una travessia de 25 quilòmetres entre l'illa de Cabrera i la platja de Sa Ràpita. Més de 70 nedadors de tota Espanya es dividiran en dos grups que nedaran de 2,5 a 3 km per hora. El 13 d'agost a les 3 de la baixa s'iniciarà aquesta marxa. Quan el meu company me va proposar fer aquesta prova vaig dir 25 km, aquí en vendran 4. Seran 4 o 10, com a molt. I la sorpresa va ser que la primera setmana ja en tenien 30 d'apuntats. Jo ja li demanava estancar inscripcions.